Ens trobem davant del cuc de terra, l'ésser que viu al final de la cadena alimentària. Observem amb detall el munt d'aquesta fascinant criatura. Fascinant? Els cucs són la cosa més inútil del planeta. De debò et pensaves que nosaltres seríem amics d'un cuc? L'únic que em consola és que res ja no podria anar pitjor. Es tracta d'un concurs musical televisiu. Qui s'endurà el gran premi de $10.000? Hola, he vingut a fer el càsting. Deuen ser aquells cucs ridículs que s'han apuntat al meu concurs. La música disco és totalment incompatible amb la nova imatge corporativa. Ja no som els seus cucs esclaus, som estrelles disco. A gaudir de Valent! That nasty boogie box me, but somehow